Què vols, Tu Anton? saps qui viu davant de casa meva? No ho sé. Ho sabia, mai surt de casa, està ficada en una cosa il·legal. Hem de descobrir quina és. Qui No li he és? vist la cara. Entrem. Una calavera! Anton! Havíem quedat per descobrir qui vivia davant de casa meva. Al quart segona. Anem. Anem! Però què és això? Ah, un tronc amb una cara pintada. Deu ser una nova joguina. Això seria un bon regal d'aniversari per la meva neta. Me l'emportaré. Vaig a dormir. Aquest és el pis quart, amb 4 i una T. Nosaltres estem a la Creu Vermella. Teniu por? No tenim por. Estem repassant on vius, és evident que tenim por. No és res dolent. No tinc por i ho demostraré. Els homes heteros sempre igual. Què fa això aquí? No tinc son. I tu, tronc? Anton, no cal que facis això. Colla, entro a la de 3. 3. Noto que m'estic distanciant del meu nen, com que ja no es té... Tens sal? Un tió? Això no és un tió. Els tions no tenen cara, ho sap tothom. Sí que en tenen. On l'has trobat? De casa teva, però no me'l pots treure. Ens entenem molt bé, si us plau. Torna-me'l, si us plau. No, no saps de qui és. Que bé, posem-la de... Era casa meva. Té. Gràcies. Un moment, no. 3 i 3 quart. Mare! Què vols, Tu fill? saps qui viu al quart segona? L'Aurora i la Flora, les veïnes del baix, el van comprar per fer una festa. Ostres, sí que van ràpids aquests. Crec que agafaré l'ascensor.